La veritat és que no venien cap tipus d'expectativa, llavors no... Va ser, bueno, doncs aviam què puc trobar i... Clar, tampoc ens havien explicat molt bé de què hauria d'anar el projecte ni si era, en plan, s'havia de ser alguna cosa en específic o no. Llavors simplement me vaig quedar amb les primeres coses visuals. Primer, quan em van dir que hauria de fer un projecte, vaig dir, bueno, doncs hi ha màquines, les puc animar d'alguna manera, no sé, podria... Bueno, el primer que vaig pensar és, bueno, no tot puc fer un treball de tot això, realment. I llavors vaig voler-ho portar molt més a lo personal, com he dit, perquè voler disfrutar el treball, perquè és quan sempre surten millor les coses. Llavors va funcionar més o menys així. Anem a buscar què necessito jo del museu, què em pugui oferir per poder construir-ho tot. I res, vaig dir, els materials, les formes, sobretot és el que m'interessava més, perquè vaig fixar-me en els motlles que teníeu i vaig dir, vull recrear alguna forma d'aquestes, perquè s'assembla algunes arracades de les que tinc, bueno, no sé si es veuen, però sempre porto arracades així grans, més amb detall, més complexes, llavors és el que buscava. I vaig fer fotografies i me'n vaig emportar un munt de peces, que aquí tinc un recull, veus, de les rodones. Sí que, clar, havia de tenir en compte el pes, perquè si havia de ser per alguna portable, no havia de pesar gaire. Però més o menys, aquí també s'ha de dir que ho vaig agafar-ho per als colors, els relleus, les textures, perquè vaig dir, bueno, al final si no els puc acabar utilitzant els agafaré de referència per imitar-los en pintura o amb qualsevol material que acabés trobant. I bueno, mira, aquí inclús també hi ha alguna arracada que vaig intentar fer. El problema d'això és que aquesta figura només n'hi havia una, bueno, només em vaig agafar una en aquell moment i més tard vaig donar compte que dic, bueno, un parell no podrà sortir d'aquí. Però està bé com a esbós. O sigui, he anat fent un munt d'arracades amb diferents materials i de tot per experimentar. Al final he acabat amb unes per completar-ho, però és el que he dit, que el meu projecte és tota aquesta base de dates, que és un procés que demostra, en plan, a part de ser un procés tecnològic, interactiu no, com han fet tots els meus companys, però, bueno, intentava demostrar també el procés del trapat d'aquesta manera. Està passant aquí aquesta obra, més que res perquè tenia clar que necessitava un sostre perquè volia penjar les fotografies sí o sí d'un sostre. Llavors també al pensar en tots els motlles aquests d'aquí i la zona d'entrada, la claror sobretot també es va tenir en compte, doncs va ser en plan, aquí seria un molt bon lloc perquè al final inclús es podia arribar a interpretar que totes aquestes figures, les arracades, si això no hagués estat un museu de peces i de ferralla, hagués pogut ser d'arracades i podien ser els motlles mateixos de les arracades. Jo tenia claríssim que volia fer un projecte d'arracades perquè la meva passió, en el sentit, la joieria en general, doncs m'agrada moltíssim. I ho volia relacionar d'alguna manera també perquè trobava que relacionar una cosa que està considerada tan tècnica i tan poder formal i res en plan artístico, tot i que, per exemple, els resultats no són els esperats, perquè jo em pensava que a través de l'entrenament ja seria capaç de crear arracades, però vaig haver de fer una segona intel·ligència artificial que m'ho acabés de definir. O sigui, jo de per si sola amb el meu entrenament no va ser possible i ja vaig arribar a diferents conclusions que bàsicament és molt difícil entrenar-li una cosa tan complexa que no és com fes-me una flor o fes-me una forma geomètrica o el que sigui, sinó que bàsicament molt més complexa i de molta varietat, perquè en una arracada tens de totes les formes possibles. És una base de dades que he construït en base d'un entrenament. O sigui, jo el que volia intentar inicialment és retornar la memòria del trapat amb les peces i donar-li vida d'una manera totalment diferent a la que se li havia establert, per també qüestionar el valor que se li dona al luxe, a la permanència i tot en general. Sí, és pràcticament un projecte de joieria contemporània. I res, vaig començar, li vaig donar moltíssimes bases de dades a una intel·ligència que vaig entrenar. Estem parlant poder de 900 fotos i res, amb això va intentar també tornar-ho a generar i crear-ne de noves, sobretot amb materials del trapat i amb textures així metàl·liques i de peces rovellades,
entre d'altres, per dir-ho així. I res, ha sigut un entrenament de diferents fases perquè, clar, parlem de la ignorància de l'inici, que no tenia ni idea de com funcionava, i després passem ja, bueno, a anar veient què falla. Per exemple, la tercera fila són imatges en blanc i negre perquè vaig descobrir que el color distreia molt a la intel·ligència. Llavors, igual que les pedres que brillaven, o formes que tenien un color de destacar, per exemple, vermell, i que llavors la resta de la recada era platejada, i per això vaig decidir totes en blanc i negre i que no brillin. Llavors això també em va reduir moltíssim la quantitat d'imatges d'arracades. Jo necessitava com més, sempre molt millor, perquè la pots arribar a entrenar perfecte i pots aconseguir els resultats que estàs esperant. I no res, llavors es veu com, per exemple, les dues primeres línies són de... bueno, no es veu absolutament res fixe, sols veus que és un intent com de material, però de forma... només interpreta que hi ha dos, que seria el conjunt d'un parell d'arracades, però no és capaç de veure res més a part de que han de ser dos elements. I llavors, entrenant, també arriba un punt que aquesta intel·ligència es crema. I ja veieu que també de les primeres que trobes a les últimes hi ha un gran canvi, ja no és capaç ni d'ensenyar-te si hi ha un brillo o qualsevol tipus de l'estil. Llavors aquestes altres tres files, allà n'hi ha 300 i aquestes altres 300, he seleccionat diferents imatges ja que n'he fet una barbaritat, n'hi ha més de 1.000 poder, i he fet una selecció de les 100 primeres de cada carpeta, que he fet un total de 3 carpetes. Llavors tens les 3 carpetes inicials amb l'entrenament en aquella banda i més endavant tens les que a través d'una intel·ligència artificial he entrenat la meva base de dades perquè totes aquestes formes que no són capaces d'estar definides, no hi ha cap forma normal o que puguis relacionar amb les arcades, que era a la base del projecte, doncs que les anés retocant bàsicament. Un veiés una corba, acaba de donar la forma, tot això a través de prompts que jo li descrivia que havien de ser unes arracades i que havien de tenir un tipus de textura en especial.